La cerimònia dels 52ens Premis Sant Martí ha inaugurat el nou Auditori Sant Martí de Provençals. Ara l'Ajuntament l'ha reobert, complint amb una de les peticions que els veïns feien per a l'espai. Nosaltres volem que aquest equipament sigui un equipament a l'abast de tothom de la ciutat de Barcelona. O sigui, volem no que sigui un equipament solament per al barri, que també, perquè és el barri que l'ha lluitat i que l'ha aconseguit, però volem que aquest equipament sigui un referent a la ciutat de Barcelona perquè els ciutadans de Barcelona, dels barris que hi ha a Barcelona, puguin vindre aquí a veure activitats que poden fer perfectament d'una certa categoria important. En el disseny del nou auditori preval l'accessibilitat. Està preparat per acollir persones amb mobilitat reduïda, tant si accedeixen com a públic o com si ho fan als camerinos o amb problemes auditius. La rehabilitació, que ha costat 980.000 euros, també ha permès adequar la platea, l'amfiteatre, els camerinos i l'escenari. Baixa una pantalla de cinema i a l'auditori el podem transformar en un cinema 100% professional i amb això també estem treballant perquè cada diumenge els veïns del barri, però també d'altres barris de la ciutat, puguin venir aquí amb els seus fills a veure cinema infantil de qualitat un diumenge al dematí, que creiem també que és una oferta que en aquests moments a la ciutat falta. Des de l'Ajuntament també s'està treballant perquè en un futur s'hi desenvolupin diverses activitats juvenils en què hi podrien col·laborar la Sala Beckett, l'SMUC i el Taller de Músics.